I amb aquest anunci som el rei del llit. Quan acabi la jornada i me'n vaig a jaure, jo confio en lo Mànaco. Un matalàs fet a prova de pinyols, tosquets i sempentes. Ei, passa per Manacor a provar el matalàs de làtex artificial, lo Mànaco. Làtex 100% reciclat procedent de pràctiques sexuals segures. Geu amb lo Mànaco. Molt bé, Rafi. A Manacor estaran encantats amb aquest anunci. I xerrant de làtex, per què tu i jo no provem el matalàs lo Mànaco? Oh, què t'has pensat? Ai, Aquest tio. m'encanta quan te poses agressiva.